El govern de l'Ajuntament de Tortosa està refent el projecte de la futura plaça de la catedral per problemes imprevistos originats per la tipologia del subsol, segons ha explicat este dimarts l'alcaldessa de Tortosa, Meritxell Roger. El projecte d'esta obra es reformularà i es renegociarà amb l'empresa adjudicatària. Ens està reformulant el projecte, quan ho tinguem, que espero que sigui pronte, es portarà a terme la negociació amb l'empresa i a partir d'aquí veurem quines són les mesures que es porten a terme a nivell de tramitació interna, que s'informa. Espero que en breu, quan el director tècnic de l'obra estigui en condicions de poder-ho tractar amb l'empresa i poguéssim després ja exposar-ho a nivell de comissió d'urbanisme. Este replantejament ha fet que el ritme dels treballs s'hagi reduït gairebé a l'estat d'inactivitat. Roger ha explicat que estan treballant amb els serveis tècnics, el director de l'obra i l'empresa adjudicatària per poder continuar l'obra. L'alcaldessa ha insistit en la complexitat de l'obra i en les moltes dificultats que s'han generat per justificar la situació actual d'execució d'este projecte. Hem tingut uns problemes pel que fa al tipus de sòl que hem trobat i a les excavacions arqueològiques. S'estan redactant, segurament, es portaran a terme, no segurament, preus contradictoris pel que fa a la situació que s'ha trobat, pel que fa al sòl afectat i pel que fa a les excavacions i pel que fa als micropilotatges que han tingut que fer-se més del que ja encara en queden per fer, del que s'estava previst pel tipus de sòl. Les obres d'este projecte es van adjudicar a l'empresa Benito Arnaud per 1,89 milions d'euros el 25 d'octubre de 2018 i consisteixen en el cobriment, la museïtzació de les restes arqueològiques i l'urbanització de la plaça de la catedral. Les obres van començar el 20 de desembre de 2018. El projecte és obra del Ganivet d'Arquitectura de Josep Camps i Olga Felip, responsables d'altres actuacions a la ciutat, com el Centre Cívic de Ferreries, l'urbanització de la plaça de l'Absis o el nou Palau de Justícia.